guys. Brother sitting there with the curls in his hair. One time for your mind. I blow it up all the time. This for my man Mark. I got that place to spark. We can take it to the crowd. I like my music loud. Tell me where you at. In the front or the back. One time for your mind. I blow it up all the time. Magic with the hip hop flavor. He's coming down just to spread the flavor. One time for your mind. I blow it up all the time. This is my man. I got mad blood to spark. We can take it to the crowd. I like my music loud. Tell me where you at. In the front or the back. Fixeu-vos, la gestió de la diversitat es podria resumir amb aquesta equació. Ciutadania igual, igual a persones diferents. És a dir, que és compatible una cosa amb l'altra. I aquesta és l'equació bàsica. Si hi ha algun matemàtic a la sala, podríem dir que podríem construir la fórmula matemàtica a partir d'aquesta equació. I això és la base de tota la gestió de la diversitat. Aquest és l'enfocament bàsic. A partir d'aquí, tot es complica. Per tant, inclús amb les limitacions que tenim, que són moltes i estan fora del nostre baix, això ja ho sé, per això us dic, no us cremeu. Si les limitacions no les podem canviar, això els hi toca als polítics corresponents canviar. Però, malgrat les limitacions, el nostre rol és molt important. Vull un tallat, curt de cafè, amb llet descremada, a més tèbia i amb dues sacarines. Si aquesta persona no és capaç de gestionar aquesta diversitat que té davant dels seus ulls, doncs perdrà els clients. Si nosaltres, des de el lloc que ocupem, no som capaços de respondre a la diversitat que tenim, hi haurà gent que hauria de ser beneficiari d'aquests programes i que es quedarà fora. Això, jo sobretot crec que és molt, molt important la veu de la gent, donar-los espais perquè la gent pugui expressar i seguir a mort les idees que surtin de les entitats. A mort, perquè són les que funcionen, perquè són les que es creuen i són les que hi posen hores, perquè no deixa de ser el seu temps lliure. Que també està
La comunitat virtual, bàsicament la possibilitat de comunicar-vos millor, construir i col·laborar en la creació de coneixement. Aquests tres conceptes són claus i surten sempre que es parla de Web 2.0. Sobretot per poder conèixer altres realitats, altres programes, altres projectes que al fi i al cap també treballen per la comunitat. Que em sembla una proposta que s'ha fet amb molt de carinyo des de la Secretaria d'Acció Ciutadana i des de l'Oficina d'Organització Comunitària i que personalment m'ha semblat molt enriquidora amb el treball que hem fet amb els diferents companys i companyes, no? Me sembla que el que s'ha transmès són eines molt útils, bastant adequades a la realitat del que treballem nosaltres. Necessària y yo creo que hay que ampliarla, es decir, está muy bien, pero debe tener más continuidad, pienso. Sí, más propera, más propera. Las ideas de todo el mundo son muy loables y está muy bien, es ir poniéndolas en práctica. Al final en las ideas coincidimos, las buenas ideas las compartimos, se han de trabajar. Me n'adono que és un repte, no? Que les noves tecnologies de vegades encara no les tenim incorporades dins del nostre horari més quotidià. Són una bona eina si en sabem fer bon ús, no? Que a vegades la por és que al final acabi sent massa important també. Doncs bé, és que en el fons treballem per lo mateix i per tant me poden aportar doncs, tota la seva pràctica, tots els seus recursos i jo doncs, també. Va molt bé, no? Perquè en el dia a dia sí que ens coordinem laboralment amb les tasques concretes del dia, però a nivell potser més de visió global doncs no trobem aquests espais, no? Amb aprendre, amb PDC, doncs per tindre una visió més sobre els objectius concrets que hauríem de plantejar-nos junts. La veritat és que l'experiència ha estat molt positiva. El fet de conèixer-nos tots i veure els recursos que tenim a la comarca doncs sempre és interessant i les possibilitats que això ens dona de treballar en comú i tenir la plataforma per poder compartir, doncs trobo que és molt, molt interessant. La veritat és que hem tingut l'oportunitat ja amb aquesta segona sessió de poder compartir amb els altres companys els altres programes de la Direcció General, que crec que era necessari per compartir experiències, enumerar aspectes de millora, potenciar aquells aspectes que estan funcionant. Home, jo crec que hem començat allò bon camí i hauríem de, doncs això, o presentar, no sé, jornades monogràfiques per treballar temes a millorar o que ens preocupin o que siguin fruit del nostre treball diari. Vull dir que sí, que les hauríem de continuar fent.